Bon dia, estem a dia 20 d'agost i aquesta alçada de l'estiu ja ens agradaria parlar d'un descens de les temperatures, d'aixes tronades típiques de finals de l'estiu que ens aboquen a la tardor. Però hem de parlar de calor i fins i tot de molta calor, especialment a les comarques més centrals i en punts de l'interior, on avui pujaran les temperatures i demà encara ho faran una miqueta més. Avui apenes hem tingut el pas d'alguns núvols alts, altocúmuls a la meitat sud de la comunitat. Són núvols que no tindran més conseqüència, acabaran defensa, acabaran deixant pas al sol. Veiem a les imatges del satèl·lit meteosat quan apenes afectar les zones de més al sud de la comunitat i també ho podem apreciar en el vídeo que s'enviava este matí, Quico Llobell, a Xàbia, el dia molt tranquil, molt encalmat, una temperatura mínima de 23 graus i una miqueta més al nord, també situació meteorològica marcada pel sol i l'estabilitat a Dénia, situació que ha fet que les temperatures no baixaren de tota la nit dels 24 graus, ha sigut de les més altes de la Comunitat Valenciana i també apretarà la calor al centre del dia. Les temperatures mínimes apenas han patit variacions, només en zones puntuals de l'interior les temperatures han baixat dels 15 graus, al racó d'Ademuz, també a la zona més interior del sud de Castelló, en zones com Barracas o El Toro, 14 graus hem tingut a Gérica, la resta de zones de l'interior, temperatures a l'interior de Castelló i València, entre els 15, 17, 18 o 19 graus, fins i tot destacar aquests 22 graus que hem tingut de mínima a Morella, i en punts de la costa, temperatures que no han baixat en tota la nit, dels 20, 22, 23, 24 graus que hem tingut en zones del sud de la comunitat. 24 graus hem tingut a Dénia, a Alacant o també a Elche i a Torrevieja. Apenes hem tingut alguns núvols este matí, ràpidament deixaran pas al sol, esta vesprada farà més calor. Les temperatures, fins i tot, podran enfilar-se un parell de graus més altes que les d'ahir, especialment a les zones més centrals, interiors de València i d'Alacant, ahir temperatures de 37-38 graus, i també temperatures un pèl més altes en punts de la costa. Demà divendres hem de parlar de nou d'un pic de calor, eixa borrasca que afecta la façana atlàntica del continent europeu, envia una franja de núvols, i eixa franja de núvols espenta una massa d'aire càlida cap a la Comunitat Valenciana amb vents de ponent. No estem parlant d'una ponentada en tota regla, però sí que es deixaran sentir, almenys fins a migdia, primera hora d'esprada. A les comarques del centre i de l'interior, les temperatures podran tocar fins i tot els 40 graus o almenys aproximar-se als 40 graus. Sembla que el cap de setmana hem de parlar d'alguns canvis. Dissabte entrarà el vent de mestral pel nord, això farà baixar les temperatures. Eixe descens de les temperatures s'ha assegurat a les comarques de més al nord de la comunitat, on de vesprada fins i tot podria caure algun ruixat, en principi de poca importància, i diumenge canvia la situació meteorològica, vent d'origen marítim que acumularà núvols a la franja costanera, fins i tot podria deixar algun ruixat de caràcter dèbil i temperatures notablement més baixes. Dilluns es manté el vent d'origen marítim, les temperatures podran pujar lleugerament perquè farà una miqueta més de sol, però encara tindrem temperatures una miqueta més baixes després del descens de diumenge, això sí, un ambient prou bascós.